Ei, hola, bon dia. Episodi una mica tràgic, Jo em pensava que l'Eren sortiria al final a rescatar-los, però no. Ha sortit l'Ymir. Tanto, L'Ymir és una titana. No em sorprèn perquè ja comences a sospitar, però ha tardat una mica, no? Vull dir, jo m'hagués convertit abans, honestament. L'orangutan ja no em cau bé, vull dir, a la que comences a llançar animals així, pam, per matar gent, dius, bueno, para, no? No és que comença a llançar animals com si jugués a mataconills, i no, tio, no. He flipat amb en Reiner, vull dir, és valent, el nano? Sí, jo no hagués sigut capaç, honestament. I a més, la mà esquerra, no, vull dir, ja sé que quan la teva vida està en joc no penses en aquestes coses, però no sé si podria, jo... És que ni tocar-los, ni... No. I el llenguatge aquell que ha llegit l'Ymir? Què? Vull dir, és un llenguatge de titans? D'una altra civilització? No sé. Uah, i en Connie insinua que el tità aquell li ha fet recordar la seva mare. Vull dir, pobra mare, nano. No, si estigués viva ja hagués sortit i l'hauria escridassat, perquè, nano, dir que un tità et fa recordar amb una persona, i sobretot aquell, és una mica cruel, I res, ara m'imagino que, l'Ymir s'haurà de justificar d'alguna manera, perquè, si et converteixes en tità, explica'm per què, no? Vinga, aviam si ho veiem al proper episodi. Vagi bé.